Navidad? ¿Es verano o es invierno? Contéstame. Estem fent un programa sobre bancs, Vicent, i estem en un centre d'atenció a persones amb Alzheimer. Tu eres el responsable de l'obra social de Caixa Ontinyent. I això estem així perquè ho heu pagat vosaltres. Efectivament. Tots els beneficis que la Caixa obté que en una entitat bancària anirien a retribuir els accionistes, la Caixa es dedica a obra social. És a dir, que vosaltres, així en este poble o en pobles dels voltants, heu fet centres de salut, per exemple? Sí, sí. Escoles infantils, clubs jubilats, centres d'Alzheimer com este, discapacitats, malalts mentals, etc. Poliesportiu, cases de la cultura, tot això també? Tot això també. Sou un xollo per als ajuntaments, vosaltres, no? Bueno, fem el que toca fer. La nostra línia d'actuació és que cada poble té que rebre en obra social la part de beneficis que aporta el compte de resultats de la Caixa. És just. L'any passat, quants diners destinareu a obra social? Entre el 25 i el 30% dels beneficis. Això ens possibilitava un pressupost de més de 2 milions d'euros anuals. És algo que no fan els de més. I molts pobles ens han demanat que obrim oficina allí a posta. Vosaltres destineu aquesta part en fer obra social i no en buscar coses estranyes per ahí, no? Fons d'armes, a voltes que es parla, no?, de que si s'inverteixen també els diners als bancs, no sé, no feu aquestes coses. No. Una caixa d'estalvis té que aconseguir que els estalvis dels clients estiguen disponibles i segurs. Bueno, pues això és el que fem nosaltres, això és una caixa d'estalvis. Tenim 47 oficines en 5 comarques, que és la Vall d'Albaida, la Costera, la Safor, l'Alcoià, el Comtat, i també tenim una oficina en València Capital. En 5 comarques que són 350.000 habitants, dels quals 100.000 són clients nostres. Hola, bona vesprada. Un exmembre d'òrgans de govern de la Caixa. Cobraven també per anar a reunions i això? El càrrec és gratuït, no cobren res, però per compensar el desplaçament es paga unes dietes, simplement això. De quant? Estem parlant de 190-200 euros aproximadament. Això que veig així, Vicent, això té pinta de banc. Era una entitat financera que va tancar. Quina era? Caixa Galícia. Caixa Galícia és una de les que ha tingut també problemetes, no? Sí, de fet, està intervesa pel FROB. És una de les entitats que comentàvem que va iniciar un procés d'expansió molt fort, molt ràpid per tota Espanya i, clar, això comporta un risc i el risc és este. Va haver una temporada que veies molts locals tancats de comerços. Avui, quan veus locals tancats, el 50% de possibilitats és que sigui una entitat financera. Això em comentes que ho fareu per el 125 aniversari del banc. Quants diners vos heu gastat en això? 3,3 milions d'euros. Era el pressupost entre la compra i el que és l'obra. Al principi, quan ho pressupostareu, diguereu que això anava a costar 3,3 milions. I quan acabareu l'obra, quan va costar? 3,3. Com totes les obres socials de Caixa Ontinyent. Desviació zero. És que estem acostumats a... Això va costar 1 i al final, quan acaba l'obra, costa 5. Bueno, nosaltres el que sabem és de números i sabem de diners. I això sabem gestionar-ho molt bé. Esta és la primera oficina que van tindre. En este mostrador, vosaltres heu oferit, per exemple, als clients preferents, subordinades, i aquest tipus de productes bancaris? No. Això no es pot oferir a clients. Vinc de, no sé, de persones així que estan a punt de llevar-los la casa, que estan a punt de patir un desnonament. Vull dir, gent que tenia nòmines de 700, de 1.000 euros i que els havien donat préstecs de 150.000, 170.000 euros. Vull dir, vosaltres això ho heu fet? Nosaltres, com dic, invertim els diners dels nostres clients. Per tant, estem arriesgant els diners dels clients i els diners dels clients són sagrats. Per tant, hi ha d'haver molta prudència, màxima. Quan deixem aquests diners a altres persones, tenim que assegurar-se que podran tornar-los. I això ja fa que moltes operacions que han fallat, doncs a nosaltres no ens vagin fallar. I si la gent que firma des dels despatxos el desnonament, si anara a casa i vegera la família, vegera la cara de les persones, segurament se'n tornaria darrere i diria, anem a buscar altra solució. La imatge d'austeritat que tindreu vosaltres és que així està la prova més evident, màquines d'escriure, en el 2013. Sí. Una altra allí. Però és que, Vicent, així ne veig una altra. Un ordenador, però és que allí una altra màquina d'escriure. És que estan amortitzades, no costa res. Este és el centre neuràlgic de la Caixa, és on està presidència, direcció... Quants directius n'hi ha en este banc? 8 persones. 8 persones. Què cobren aquestes persones? És que això, el sou de la gent que treballa en els bancs no és ninguna tonteria, no? Cobren entre 56 i 58.000 euros a l'any, nets.
que està això prou per davall, no?, d'aquestes xifres que sentim, no?, quan coneguem el salari que guanyen els grans banquers, no? Sí, ara que coneguem els salaris que cobren, clar, ja veiem que estem molt baixets. I les jubilacions també, que volen, no?, cobrar quan se'n van. Sí, bueno, això no tenim així. La sala de reunions, que se'n junta el Consell d'Administració i la Comissió de Control. Així també vegem aquest saboret dels anys 70, no?, una coseta aixina. També té 40 anys. Quantes caixes n'hi havia en Espanya? En l'any 76 n'hi ha 81, fa 3 anys n'hi ha 45. I a dia d'avui? 2, en Pollença i Ontinyent. Pollença en les Balears, en Mallorca, i vosaltres així en Ontinyent. El paper social de les caixes ha sigut fonamental en els últims 150 anys de la història d'Espanya. Han arribat a les zones rurals, han procurat la integració financera de les classes més desfavorides. Quina llàstima el que ha passat en aquest sector, no?, que de totes les caixes, que al final quedeu vosaltres i la de Pollença. És una pena, clar.